L'amo de tot, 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 tot. De Vicenç Marsà. Imagina't un xiquet que té tot el que desitja tenir. Creus que és impossible? Obri les portes del castell on viu i veuràs com sí. Vegeu totes aquestes joguines? Són totes d'Oriol. Hola, soc Oriol. Per acabar-lo de malcriar, té metge, metgessa i mestra particular. A la platja va descobrir Que no se sabia divertir. i li prepararen caixes amb clots, Per a que jugara dia i nit. però Oriol se sentia incomplet. Necessitava un amiguet. El fill del majordom Josep. En clots enginyers arribaren a ser. I feren pous a l'Àfrica. I per tot arreu. És l'amo de tot, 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 tot. És l'amo de tot, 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 tot. És l'amo de tot, és l'amo de tot, és l'amo